quins més materials hi ha aquí que ens hagis portat? L'altre material, del qual parlarem després al reportatge també, és el Ja l'he tirat. cotó. No fa. Tomàs, me'n Havia de desendreces la paradeta. Havia de passar. Havia de passar, sí, hi ha moltes coses. És el cotó 100% orgànic. Jo crec que quan anem a comprar no ens fixem en què ens posem a sobre. Això és el que portes tu també, no? Sí? No, això... Tomàs, Que també és fibra de... això és fibra de bambú. Ah, també. home. Mira, no notes el Sí, sí que té tacte? suet, sí. Doncs tu quan vas a comprar-te roba penses en quins químics portes, si té tint químic o és natural, no? No pensem en això. En canvi, amb el menjar sí. Doncs hi ha qui sí que pensa, i fins i tot hi ha usuaris que pateixen si porten coses químiques, són al·lèrgies o sensibilitat química. I aquí a Catalunya, aquí tenim gent que pensa en aquesta gent i que fa, doncs això, peces de fibra de bambú, o jo també deixem cautor, o també de cotó 100% ecològic. Això què vol dir? Això és bambú, això és cotó ecològic. Aquesta és. Això què vol dir? Doncs que s'ha cultivat sense cap pesticida, cap adob i a més no porta cap tint. Molt bé. Jo, si ho toques, això és superagradable. I veurem també com ho fan. Veurem com ho fan. Deixa'm que t'ensenyi també una altra cosa. No és roba, però si tu tens un nen al·lèrgic a casa o amb sensibilitat, quines joguines li donaries? Doncs també fetes de cotó ecològic. Molt bé, doncs anem a veure com fan tot aquest cotó ecològic. Gràcies, Cori, i anem a veure com fabriquen aquesta mena de cotó. Aquest jersei està fet d'una peça, evitant així que hi hagi retalls per llançar al tallar-lo. Però el més important és que està fet amb cotó orgànic, cultivat sense cap pesticida. Un gran pas per a la nostra salut i la del planeta, si tenim en compte que el cultiu de cotó convencional, el que no és ecològic, utilitza el 25% dels pesticides de l'agricultura de tot el món. La base, que la vostra roba sigui tan respectuosa, és que la feu tota de cotó 100% orgànic, però a més, no la tenyiu. I, per exemple, jo tinc aquest jersei aquí, que és de color marró, però aquest és el color natural del cotó. Quan Cristòfol Colom va desembarcar a Amèrica ja va trobar aquest tipus de colors en els camps i, per llàstima, passat la revolució industrial van sortir els tints químics i es van abolir tota mena d'enreixaments a color en la pròpia planta, no? Nosaltres vam poder recuperar 3 colors, que són els que utilitzem de fa molts anys per confeccionar les prendes. És el marrón, el verd i el cru. Diem sempre cru perquè el blanc òptic, com l'entenem, no seria un color natural, seria un derivat de la utilització de productes químics per fer-lo més blanc. Fa més de 20 anys, quan vostè va començar amb la indústria ecològica de tèxtil, devia de ser anar contracorrent, perquè era molt poc conegut i ningú feia. Certament. Jo vinc del món tèxtil convencional. Això vol dir acrílics, polièsters, poliamides, total, subproductes del petroli. Tints, el tint és altament contaminant, i em va motivar a fer un canvi, i em va portar a buscar aquest cotó orgànic ecològic.